darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Em dic Joan Pinyol, el meu avi està enterrat aquí al Valle de los Caídos, el van treure l'any 65 del cementiri de Lleida, sense avisar les famílies en cap moment, i en el moment que ho vaig saber vaig marcar-me l'objectiu ben clar. Jo no pararé fins a treure'l d'aquí i portar-lo a la terra d'origen d'on no havia d'haver sortit mai. Aquí dins hi ha Franco, hi ha Primo de Rivera i almenys 33.800 persones més, entre elles el teu avi Joan. Pel cap baix es calculen aquests, però s'arriba a dir que fins a 60.000. Amagats, perquè únicament publicitats i que es vegi els noms ben visibles són aquests dos que has dit primer, però la resta estan ocultats. O sigui, aquí els visitants no tenen constància d'aquests enterraments tan multitudinaris que hi ha aquí dins. Explica'ns la història del teu avi, com hi va arribar aquí? Bé, el meu avi va ser víctima de la guerra i el van mobilitzar el 38, l'octubre del 38. La guerra ja estava dada i beneïda, és a dir, que ja la batalla de l'Ebre ja es pot dir que estava enllestida. I ell no va entrar mai en combat, no va arribar a combatre, com a molt va vigilar en camps d'aviació i això, i el van fer presoner el febrer del 39 al Sant Julià de Vilatorta, en un camp d'aviació allà, i el van endur a la Seu Vella de Lleida, on hi havia un camp de presoners i presentats, que en deien, i el van tenir allà presoner, en unes condicions infrahumanes que van provocar una epidèmia de tifus mortífera que van morir molts d'aquells soldats perquè estaven en aquelles condicions. En el moment que va morir va ser enterrat a la fossa comuna del cementiri de Lleida, la fossa republicana, on deixaven els enemics presoners, doncs els enterraven allà. Això fins l'any 1965. Quants anys tenia quan va morir? 40. Justament en la seva mobilització, que va ser de 5 mesos, va fer els 40 anys. L'àvia el va poder veure abans que l'enterressin en aquella fossa? No, l'àvia va poder visitar, va anar a Lleida més d'una vegada, no se li va permetre visitar-lo, veure'l, però sí que li va deixar, tinc constància perquè hi ha documents en aquest sentit, doncs li va deixar roba, li va deixar una mica de menjar, tampoc sabem si li va arribar, però veure'l físicament no. O sigui, ell sabia que el tenia en presoner allà. Ara, en el moment que va saber de la seva mort, és la primera que va cap a Lleida, que reclama el cos del meu avi per poder-lo enterrar a Capellades, el seu poble d'on no havia d'haver sortit. Per tant, ara no ho aconsegueix, se la treuen de sobre, li diuen que ja està enterrat a la fossa, que no es pot identificar i que torni al seu poble i cuidi els seus fills i que es pot dir textualment que no molesti més, no? I per tant la meva àvia amb aquesta ferida al cor se'n torna al poble i tota la vida havíem cregut això, que el meu avi estava a la fossa de Lleida fins l'any 1965. L'any 65 aquella fossa és oberta, els cossos que hi havia un total de 502 són traslladats aquí al Valle de los Caídos. Sense permís de les famílies. Sense notificar-ho en cap moment, ni fer-ho saber, ni res. O sigui, d'una manera amb nocturnitat i traïdoria que diem més d'una vegada. I vosaltres quan ho sabeu, que el teu avi és aquí, al Valle de los Caídos? Fa just 10 anys i d'una manera casual, a través de la revista Sapiens, que va fer un estudi sobre els enterrats a les fosses comunes de Franco i traslladats al Valle. Vaig mirar aquest estudi, hi havia primer un suplement del llibre que posteriorment es va publicar, de la Caral Soler, i en aquest llibre apareixien noms i cognoms d'aquests traslladats i, a més, la població d'origen. I això és el que em va cridar més l'atenció, perquè vaig pensar, a veure si n'hi ha algun del meu poble, però gairebé com una mena allò de curiositat humana, I efectivament, a la pàgina 10, el penúltim, Joan Colom Soler, i em va cridar molt l'atenció el fet que hi figuraven el nom dels pares de tots aquells traslladats, la seva condició, en el cas del meu avi soldat, presoner,
I aleshores és quan se'n van obrir molts interrogants, no? Com podien saber aquella informació, com podia haver anat a parar en aquell llibre, com sabien el nom dels pares i això, i a partir d'aquí va ser. Però va ser casual. Si no arribo a comprar aquella revista, potser ara ni ho sabria encara. I aleshores, el moment que tu descobreixes que el teu avi és el Valle de los Caídos, sí. Quina és la teva lluita? Quin camí comences? A veure, se'm regira tot. Primer vull donar resposta a aquests interrogants que et comentava, és a dir, com pot ser que el meu avi, que sí que evidentment va anar en l'exèrcit republicà, no? En l'exèrcit popular, com pot ser que anés a parar aquí? Per què? En quin sentit tenia? Si això és un mausoleu franquista, si això des del primer moment es va idear pels caiguts, por Dios i por España, en cap moment jo hagués pensat que podia tenir aquest destí, no? El cos del meu avi. Per tant, primer volia saber què havia passat. L'objectiu màxim que ja em vaig marcar és treure'l d'aquí, que el continuo mantenint i que no m'aturaré ni faré un pas enrere en cap moment, és a dir, treure'l d'aquí. Després, saber-ho tot, això que et deia, és a dir, com pot ser que hagués anat a parar aquí, i en tercer lloc donar-ho a conèixer, perquè abans he comentat que eren 502 de Lleida, aquí estem dient que hi ha fins a vora 60.000. Quantes famílies desconeixen aquests fets i tenen un desaparegut en la guerra, que no en saben res i creuen que està mal enterrat en qualsevol camp de l'Ebre o del Segre o d'allà on sigui, i segurament està aquí. Recordes el primer cop que vas trepitjar aquest monument? El dictador? Sí, no s'oblida, perquè això, a part que entres en una mena de túnel de terror, de viatge cap al passat, a més va ser en unes circumstàncies molt determinades. Hi havia el govern socialista, nosaltres havíem demanat una subvenció acollint-nos a la Llei de Memòria Històrica, se'ns va denegar, però se'ns va convocar, recordo l'any 2010 era, a la Moncloa, en una reunió, i allà se'ns va dir que el setembre d'aquell any, del 2010, obririen unes cates, un equip de forenses, per veure en quin estat estaven els cossos. Jo sempre vaig creure que era per desanimar-nos, perquè veiéssim que els cossos estaven en un estat lamentable i que, per tant, nosaltres ens faríem enrere. Tot el contrari, eh? En aquell moment nosaltres vam dir si podíem assistir a aquesta obertura d'aquestes criptes, d'aquestes fosses, i se'ns va concedir. Va ser la primera vegada, era el 8 de setembre del 2010, que vaig venir aquí. Pots imaginar, jo encara tinc veu, però en aquell moment vaig quedar sense paraules, de veure aquesta grandiositat, aquesta supèrbia arquitectònica, aquestes ganes de transcendir en el temps i d'anar més enllà, i que se'n parli, i que es recordi, a uns. Sempre he dit que Franco va ser un gran defensor de la memòria històrica, però dels seus, únicament dels seus. La sensació és d'una opressió. Jo sempre ho comparo amb la fossa en la qual hi ha el dictador, que es veu que és una fossa que... Doncs és el mateix. Aquí tenim un franquisme sota una fossa que sembla impenetrable, que sembla impertorbable, no? Que aquí ens poden saltar les lleis de memòria històrica, la simbologia preconstitucional, és a dir, hi ha una simbologia que està prohibida, l'exhibició, i que aquí es llueix diàriament, no? Ja no ho diem, la missa diària que es fa en honor de Franco i l'abadia aquesta benedictina que li ret aquests honors diàriament amb una missa cantada i concelebrada. Què et vas trobar en aquella visita a la cripta? A veure, vaig tenir una sorpresa desagradable, perquè jo vaig venir juntament amb tres o quatre familiars més. Quan vam arribar aquí, va venir un responsable de Patrimoni Nacional, va preguntar entre tots qui era el Joan Pinyol, vaig dir jo, i em va dir, doncs mira, t'he d'explicar una cosa que potser no saps, això, que és que el teu avi va ser doblement traslladat. És a dir, el 65 és tret d'una fossa comuna al cementiri de Lleida i portat aquí a traïció i en secret, sense dir-ho mai a les famílies, en cap cas. Aquí es diposita a la capella esquerra del que és l'altar, al primer pis, sobre la sacristia. Allà reposa fins al l'any 90. Aquesta basílica que tenim aquí a costat, que és més gran que Sant Pere del Vaticà i està excavada dins una muntanya, aquesta basílica immensa, pel fet que està excavada, rep filtracions contínues de l'aigua de la pluja. Aquestes filtracions van arribar on hi havia aquestes criptes i han arribat a molts llocs de la basílica i van traspassar aquestes humitats cap a la sacristia. Des de la sacristia van veure que hi havia això i es va demanar de buidar tota aquesta cripta que hi havia al pis superior, entre el qual hi havia el 502 de Lleida, no?
En aquesta cripta hi havia l'avi i se'l va traslladar a una altra cripta de la mateixa basílica, del que és la nau central, que hi ha tres capelles a banda i banda, en concret a la capella del Pilar. I l'any 90, amb govern socialista, Felipe González... I en plena democràcia. Sabent, a més, qui traslladaven, perquè tota la burocràcia dels noms, de tot el que hi havia allà dins, doncs ho tenien coneixement. Era un moment en aquella circumstància per notificar a les famílies i tampoc es va fer. Es va heretar les males formes d'una dictadura i es va fer igualment. Es van traslladar a una altra capella, se'ls van construir caixes noves, però no pas individualitzades, ja havien vingut amb columbaris de 8 cossos en cadascun, segons consten en tots els documents, i aquí també es van fer unes caixes noves l'any 90, se'ls va barrejar i se'ls va deixar en aquesta capella. Quan vam anar allà, vam veure el que és la cripta, allà on estan enterrats les caixes noves, allà on hi ha el meu avi i el 501 més de Lleida, és on jo vaig cridar, avi, et trauré d'aquí, que va ressonar tota la cúpula, no? I aquella sensació de dir, no havia conegut mai l'avi, perquè no va ser el cas, però sempre de lluitar per treure'l d'aquí, el punt que he estat més a prop d'ell en aquell moment, no? Que el tenia allà a tocar i que, per tant, el vaig quedar ben fort. Pots imaginar totes les sensacions que remouen per dins. I estic parlant, en el meu cas, que és una segona generació. En el cas del teu avi es podria identificar fàcilment. Es pot fer avui, si volem. Si hi ha voluntat política, si es realitzen proves d'ADN i es contrasten aquells cossos amb els familiars que demanem l'exhumació immediata, es pot fer avui. No cal esperar ni demà. És una qüestió de voluntat política, no tècnica. Sabem on està localitzat. Hi ha un retaule de la Verge del Pilar, es treu el retaule, s'obre aquell maó que no és gaire doble i s'accedeix a aquesta cambra on estan col·locades les caixes apilades i aleshores es tractaria de fer un estudi d'ADN i de restes i de contrastar-les amb els familiars. Com descriuries l'ambient allà sota, dins de la basílica i en aquestes criptes? Tot ens porta a una sensació com de terror, no? Fins i tot a l'entrada hi ha uns àngels, en teoria àngels, que són guerrers. Vull dir que aquí, aquesta basílica suma el que va ser la falange, el que va ser l'exèrcit, el que va ser l'església, tres en un, i és tot això, tot aquest conglomerat de granit, d'acord? Per tant, hi ha tota una iconografia bel·licista, fins i tot a la cúpula, sobre les dues tombes dels publicitats, doncs hi ha el jou, les fletxes de la falange, hi ha tota la bandera espanyola, vull dir, hi ha, evidentment, això, que no ens vengui ningú la idea que això després es va voler fer com una reconciliació, com un Valle de los Caídos. Nosaltres ens agrada sempre anomenar-los de sus caídos, perquè això es va pensar per ells només, i que en el seu moment es portessin republicans només era per no fer un ridícul espantós, perquè l'any 59, quan es va inaugurar, no s'inaugurés un bunyol de vent que no tenia res a dins. Que era com un trofeu. Sí, a vegades diuen que sembla que hi hagi el butxí envoltat dels trofeus de guerra, no? És a dir, de gent que... Però era per omplir, perquè fins i tot els seus, en el cas de Lleida, hi ha uns familiars. Quan es va fer la crida als seus, els del bàndol vencedor de la guerra, doncs hi va haver uns familiars de Lleida que es van negar completament a portar els seus cap aquí. S'hi van negar. Per què? Perquè feia 20 anys que ja els tenien ben enterrats, ben significats en el cementiri de Lleida. Al costat de la fossa on hi va haver el meu avi 26 anys, perquè van estar 26 anys allà, allà al costat hi havia el gran mausoleu Por Dios, por España, los héroes y mártires de la cruzada. És a dir, allà hi havia la gran dignificació. Aleshores, se'ls va demanar treure aquells cossos 20 anys després i portar-los aquí. Van fer una carta, van dir, si voleu, enviem el llistat d'aquests cossos que hi ha aquí, dels noms, de les persones que hi ha aquí enterrades, una mica de sorra de la fossa, però no es toquen d'aquí. Això és un exemple de Lleida. Com aquell qui diu, això va passar arreu de l'Estat, i aleshores van trobar un gran mausoleu que no podien omplir-lo de cap manera, i van tenir aquesta macabra idea inhumana de treure cossos sense avisar les famílies i portar-los cap aquí d'amagat, això sí, registrant-ho tot, perquè jo a base d'arxius i sobretot el de Lleida he tingut constància de les persones que van obrir la fossa el juliol del 65 per treure els cossos, que eren treballadors de l'Ajuntament de l'època,
de l'empresa que va construir les caixes per portar-los cap aquí, de l'empresa que va portar el camió cap aquí, és a dir, que els van portar en camió, l'empresa transportadora, fins i tot dels refrescos que es van prendre els que van obrir la fossa. Tot està registrat. I quan arribaven aquí, a part d'indicar en quin lloc els depositaven d'aquesta basílica immensa, doncs també es feia una fitxa individual, a part de posar-los al llibre d'inhumacions, no? Una fitxa individual per cadascun que van retornar a Lleida. Jo tinc la fitxa en la qual diu el Joan Colom Soler, que el vam deixar en aquesta cripta aquí, això, el dia 21 de juliol, i aleshores això el governador civil signava i tornava això a Lleida. En teoria, per fer-ho arribar a les famílies, però clar, com que no van tenir els patacons, diguem-ho finet, de dir-ho en el seu moment, després no van voler notificar que els havien deixat aquí, per tant, aquestes fitxes es van quedar a Lleida, allà a l'arxiu. Tot estava molt controlat, menys la cosa més humana, que és dir-ho a la família de la qual ha robat un cos. No? Fins i tot hi ha un cas d'un cementiri de Gijón que van aprofitar l'operació aquesta, no?, per buidar el cementiri sencer, amb gent enterrada que no tenien res a veure amb la guerra, i els van traslladar aquí, o sigui, i per una qüestió d'especulació immobiliària. O sigui, algú va tenir aquesta macabra idea de dir, doncs, tibem de fosses de la Guerra Civil, encara que hi hagi republicans, encara que hi hagi els rojos, no?, que deien ells. Qui ha d'autoritzar l'exhumació, en aquest cas, de les restes del teu avi, la identificació, exhumació i el trasllat de les restes del teu avi? Quina administració és competent? Depèn de Patrimoni Nacional, no? Patrimoni Nacional depèn del govern. D'altra banda, hi ha l'Església, hi ha una llei franquista, que és el que va posar en el seu moment aquesta comunitat benedictina, que també diuen que, clar, en temes d'Església ells també volen dir la seva, i també hi ha hagut resistència en aquest sentit, no? Últimament, una sentència judicial que ha permès o que possibilita o dona la possibilitat de treure uns cossos d'aquí, el primer que s'hi va posar va ser l'abat, no? el prior d'aquí, és a dir, que l'Església també consideren que és territori propi seu i patrimoni nacional depenent del govern. Aleshores, si es dona llum verda a totes aquestes peticions, clar, és una qüestió ja a nivell polític, no?, de dir, doncs, ho acceptem, aleshores aquí ho s'haurà de fer amb cara i ulls, no?, és a dir, un equip de forenses, unes contrastacions d'ADN, una identificació de les restes, vull dir, el franquisme, quan va voler recuperar uns cossos seus de les terres, en terres russes, els de la divisió en azul famosa, allà a Rússia els van enterrar en un lloc molt identificat, perquè si es reclamaven mai aquells cossos es tornessin, ja ho van fer bé. I ara, quan sents que es posen en marxa els tràmits per exhumar el cos de Franco i treure'l d'aquí, què en penses? Bueno, penso que és una absurditat afegida, no? És a dir, qui ha de sortir primer d'aquí són els que no hi haurien d'haver estat portats mai, no? Ell s'hi va voler posar, no? Ell va construir tota aquesta barbària amb aquestes aires de grandesa que tenia en plena Europa feixista, que volia aquí perpetuar-se. Ell s'hi va voler posar i ara representa que pot tenir el dret o l'honor de que el treguin d'aquí, no? Per ordre de dignitat, que es posi a la cua i primer ha de sortir el meu avi i tants d'altres com reclamen les famílies. Per un ordre cronològic, el meu avi va estar aquí això des de l'any 65 i 10 anys després van portar el dictador, no? Aleshores, per ordre cronològic, però també per ordre de dignitat, és a dir, jo el que em facin amb el dictador, no?, més aviat no em vull ni saber res. On el portaràs el teu avi, Joan, quan el treguis d'aquí? Ah, sens dubte al cementiri de Capellades, on hi ha enterrada la meva àvia, que el va veure marxar en el seu moment, va haver de fer front a la vida durament, amb una postguerra molt dura, amb tres criatures, i va perdre aquell home que tenia, i per tant, per mi, l'objectiu màxim és tornar-lo al seu costat. Ella va morir l'any 77, convençuda que estava l'àvia enterrat a Lleida, i vull tornar-los a reunir, no en tinc cap mena de dubte. Molta sort, Joan, i gràcies. A tu.